L'any 2016, només 6 països al món van complir amb l'objectiu de destinar el 0,7% dels seus ingressos al desenvolupament. El 79% de les exportacions de països en vies de desenvolupament entren als països desenvolupats sense pagar cap arancel. El desenvolupament sostenible requereix la construcció d'aliances inclusives entre els governs, el sector privat i la societat civil, sobre principis i valors que situen la gent i el planeta al centre de totes les polítiques. Aquestes aliances són necessàries tant a escala global com regional, nacional i local. Tot i que la cooperació per al desenvolupament va augmentar el 66% entre el 2000 i el 2014, les crisis humanitàries provocades per conflictes o desastres naturals continuen demanant més recursos i ajuda financera. També es requereix aquesta assistència per estimular el creixement i l'intercanvi comercial, amb arancels baixos, mitjançant energia sostenible, infraestructures, transport, tecnologies de la informació i comunicacions. L'estratègia de sindicalistes solidaris passa per teixir aliances en sindicats de països en vies de desenvolupament per tal d'implementar i defensar els drets laborals i una economia social en defensa de les persones, amb especial atenció a les dones. Què puc fer? Fomentar la responsabilitat social de les empreses, participar en un banc del temps, compartir activitats entre tots els membres de la família i fora d'aquesta, associar-se i treballar en equip. La principal fita sindical és implicació en els afers polítics de la societat, col·laborant en xarxes internacionals.